Hola, avui us presento un vídeo per resoldre un exercici que va sortir a la selectivitat del juny del 2021 a la sèrie 2 de les matemàtiques aplicades a les ciències socials. És el número 4 i diu el següent. Un granger vol construir un corral rectangular pels seus conills. Sabem que només disposa de 40 metres lineals de tanca metàl·lica. Diu l'apartat A. Anomenem X l'amplària del corral i la seva llargària. Escriviu la funció que permet calcular l'àrea del corral tenint en compte només l'amplària X. I a l'apartat B, calculeu en quin punt assoleix el seu màxim la funció que heu trobat a l'apartat anterior, deduïu quina ha de ser l'amplària X i la llargària Y perquè el corral tingui l'àrea màxima i quina ha de ser aquesta àrea màxima. Bé, anem a posar aquesta informació en un esquema. Si dibuixem el corral rectangular, ens diu que X ha de ser la llargària i l'amplària i que el perímetre 40 metres com a màxim perquè és la tanca de què es disposa, els 40 metres lineals. Ens demana la funció de l'àrea. Ja sabem que l'àrea depèn de les dues dimensions, per tant serà X per Y, però ens la demanen només en funció de la llargària, és a dir, només en funció de X. Això vol dir que hem de posar la Y en funció de X. Aprofitem aquesta informació. Sabem que el perímetre d'un rectangle és la suma dels seus costats, per tant, 2 vegades X més 2 vegades Y ha de ser aquests 40 metres de tanca de què es disposa. Per simplificar els càlculs dividirem tot per 2 i ens quedarà X més Y igual a 20 i d'aquí ja podem posar la Y en funció de X. La substituïm aquí i fem el càlcul. Ens queda 20X menys X al quadrat. Aquesta és, doncs, la funció que ens estan demanant a l'apartat A. 20X menys X al quadrat. Bé. Ara, en el següent apartat, ens diu que busquem quina ha de ser la X perquè aquesta àrea sigui màxima i que la comptem també. Ja sabeu que per trobar el màxim cal derivar la funció i això ens quedarà així. La derivem, la igualem a 0 i trobem aquesta X. Si passem el 20 a l'altra banda i el 2 a dividir, ens quedarà menys 20 entre menys 2, és a dir, 10. 10 és el valor que en principi hauria de ser el màxim. Anem a comprovar-ho. Agafem valors a l'esquerra i a la dreta del 10 per veure si realment això és un màxim o no de la funció. Si fem una graella en la que posarem aquest valor 10 i després els valors a l'esquerra i a la dreta, podrem tenir aquí una gràfica com es comporta aquesta funció. Agafem un valor més petit que 10, per exemple 9, el posem a la derivada i tindrem 20 per 9 a la derivada, aquesta, 20 menys 2 per 9. Per tant, 20 menys 18 queda positiu, més 2. En aquest espai, en aquest interval, la funció és positiva, això vol dir que està creixent. En un punt a la dreta del 9, per exemple l'11, serà 2 per 11, que són 22, per tant aquí ens queda negatiu. Aquí seria 0, evidentment. Aquí a la funció baixa. Per tant, efectivament, el 10 és un màxim d'aquesta funció. És l'únic màxim d'aquesta funció. Si la X val 10, la Y serà 10 també. Per tant, en realitat, aquest corral no ha de ser rectangular, sinó que ha de ser quadrat. Ha de ser un quadrat de 10 per 10. I la seva àrea serà
100. 100 metres quadrats. I aquí tenim totes les respostes. La X val 10 metres, la Y val 10 metres també, i l'àrea als 100 metres quadrats. I així hem acabat l'exercici. Espero que us hagi servit i fins ben aviat. Gràcies.